La mort dona sentit a la vida. Per tant, parlar de mort és reflexionar sobre el temps, sobre les nostres experiències i sobre com aprofitem la vida. La mort vista com una professió, com una tragèdia o com un acte necessari en tot cicle vital. Aquests són els diferents punts de vista que mostraven els quatre personatges d'Exitus. El funerari que tracta amb uns cadàvers de manera freda, un home que busca feina i un advocat que tracta d'oferir el millor testament als seus clients. I com a quart personatge, un directiu d'un laboratori que busca el mètode per aturar el desgast humà i així prolongar el temps de vida. Ara bé, quan en tindríem prou? És desitjable aconseguir una mena d'immortalitat? No, yo creo que no. Aunque tienta decir que sí, porque siempre tenemos esa curiosidad de saber qué pasará en un futuro, cómo evolucionan las cosas. Pero yo creo que en el momento en que nos hiciéramos inmortales, ese hecho de que, que perdamos lo efímero de la vida, eso es lo bonito de la vida, que sabes que es efímera, que se puede acabar cualquier día. Entonces eso te hace vivir constantemente a un ritmo. Si supiéramos que no moriríamos nunca, sería un aburrimiento, daría igual todo, porque el tiempo sería infinito. Doncs precisament aquestes reflexions són les que es deixaven a l'aire amb Exitus. L'obra de Tizina Teatre no pretén dramatitzar la mort ni tampoc vol fer servir el seu espectacle com una lliçó moral. Únicament pretén tractar aquest tema tan poc recurrent en qualsevol altre aspecte de la nostra vida quotidiana.